Anna, el que us podem explicar des de l'aeroport de Son Sant Joan és que el sistema SARA funciona amb normalitat, però no al 100%. I és que, segons ens han explicat les companyies aèries, hi ha hagut durant els dies de prova qualque errada, unes errades que presumptament s'haurien també repetit avui, 1 de novembre. I és que s'han deixat de detectar qualque nacional o tampoc s'han llegit qualque targeta de residència d'estrangers o d'extracomunitaris de llarga durada. Han estat, però, errades molt puntuals, i és que aquí la tònica ha estat de normalitat. Una normalitat que és que si vostè ha comprat el bitllet d'avió abans de 1 de novembre, abans d'avui, haurà de presentar el certificat de residència, però si el compra avui o a partir d'avui ja no farà falta que presenti aquest document de certificació perquè es farà de manera telemàtica. Normalitat quasi absoluta a l'aeroport de Son Sant Joan després de l'entrada en vigor de l'obligatorietat del sistema SARA avui 1 de novembre. Segons les companyies, només s'han produït incidents amb alguns nacionals i amb targetes de residents i NIEs de famílies d'estrangers i extracomunitaris de llarga durada, que no són llegits pel sistema. Que ara estem, puguem tenir tal vegada qualque fallo, bueno, pues que hi hagi un petit fallo de connexió en aquell moment en la pàgina, o bueno, un fallo de sistema, i en aquest cas se li explica al passatger que ell ha de seguir duent el paper de certificat de resident. Les companyies demanen, però, el certificat als passatgers en bitllets reservats o comprats abans d'avui, la qual cosa ha molestat alguns viatgers. Ja ho veus, m'ho estan demanant. La tenéis en lista, se llama Arantxa Gómez. I això que se n'avuelve en Teisla, soy residente, voy y vengo un montón de veces, però no hay manera que arreglen el problema. El certificado de residencia, si tienes, has reservado el billete antes, tienes que llevarlo, pero si lo reservas a partir de hoy, hasta los próximos meses, no importa que lo lleves. Por si me lo pedían en la ventanilla para no tener problemas, como ya he visto gente que ha tenido problemas por eso, digo, lo he traído por si acaso me lo pedían. El sistema SARA ha estat en proves fins ara i a partir d'avui els passatgers que hagin comprat el bitllet i hagin estat acreditats com a residents podran viatjar sense necessitat de dur el certificat d'empadronament amb ells.